L'Ajuntament de Cornellà del Terri ja ha presentat el projecte de la nova plaça 1 d'octubre, que preveu millorar l'espai dels castanyers per convertir-ho en un passeig que connecti la carretera de Medinyà amb la plaça de l'Església. L'alcalde de Cornellà, Salvador Coll, ha explicat que no es tracta de reformular l'espai, sinó de millorar els desperfectes provocats pel pas del temps i eliminar les barreres arquitectòniques. Hi ha problemes, com tots sabem, doncs dels arbres que estan arrencant doncs, la vorera, i això doncs, suposa un perill precisament perquè moltes de les usuàries que van i trepitgen doncs, aquest espai, doncs, hi ha perill doncs, que es puguin fer mal doncs, per aquest problema dels arrels. No? I per tant, nosaltres el que sí que hem demanat és també doncs, aquests estudis de què és el que es podria fer i a partir d'aquestes doncs, idees d'intentar no fer grans modificacions, sinó doncs, aquest manteniment, recollides d'aigua i convertir, donar aquest punt com un passeig, com un espai que connecti precisament fins a la plaça de l'Església, aquest entorn de l'Església, també perquè és un dels llocs on fem, a part doncs, de part de la Festa Major, la Fira de l'All, doncs, que ara ens ve doncs, a l'octubre, és un espai que s'utilitza molt. El projecte té un cost de 217.000 euros i preveu, entre d'altres, la tala i extracció d'arrels d'una part dels arbres que hi ha actualment. També es faran noves voreres, vorades i rigoles. Sí que es mantindria el paviment de la pista esportiva. El projecte també inclou el canvi de l'enllumenat per nous llums de tipus LED. Pel que fa al mobiliari, es canviaran els bancs i aparcabicicletes existents i es retirarà la xarxa per a pilotes i baranes metàl·liques que hi ha actualment a l'espai. Actualment el projecte està en exposició pública i el termini per presentar al·legacions està obert. Els preveu que les obres es duguin a terme durant el proper any.